Què tal? Molt bones. Benvinguts a la tercera de les entrevistes amb els candidats en vista aquestes eleccions municipals del 28 de maig de l'any 2023 a la ciutat de Reus. Avui és el torn del candidat d'Ara Reus, Daniel Rubio Angosto, a qui li agraïm moltíssim la seva presència aquí a Canal Reus. Gràcies per ser-hi. Gràcies a vosaltres. D'entrada, com estarà en aquesta campanya electoral, senyor Rubio? Bé, som optimistes, ens avala la feina dels últims 12 anys. Nosaltres no ens plantegem només l'exercici de les eleccions com aquella apretada, com qui estudia en l'últim moment. Nosaltres sabem que tenim una carrera de fondo pel davant, que cada dia compta, i per tant ens avala la feina que hem fet en aquests últims anys. Què li sembla que tots els mitjans estem dient és les eleccions en les quals una dona serà alcaldessa? Vostè, dels 6 candidats amb representació, és l'únic home. Què li sembla això? Doncs dec ser dels pocs que no pensa així, perquè en tot cas hi ha un principi de neutralitat que l'hem de tenir en compte, i per tant jo respecto moltíssim a totes les persones que es presenten, en aquest cas a totes les candidàties, però jo em presento amb el millor projecte, amb el millor equip, i per tant em diferencia que sóc l'única persona, sense gènere, l'única persona que ha estat treballant per la ciutat de Reus durant els últims 8 anys. És a dir, la meva feina com a regidor no l'he compartida ni amb la Diputació de Tarragona, ni sent delegat del govern, ni estar al Parlament, ni estar al Congrés dels Diputats, ni amb la feina privada. Per tant, aquesta és la gran diferència, que la gent ha de saber que els representants polítics, que a més cobrem per exercir les nostres funcions, home, doncs si es cobra és per estar al 100% en aquesta feina. I aquesta és la gran diferència, per això em sorprèn que es diguin amb tanta gratuïtat algunes afirmacions, perquè jo sóc el que sempre he estat i el que vull seguir sent, aquest de regidor alcalde, aquest alcalde 365 dies, 24 hores, perquè ja ho he estat fent com a regidor. Vota municipalista, és el lema del cartell d'Ara Reus, o estem preguntant a tots els partits que venen aquí, quin és el seu lema, vota municipalista el d'Ara Reus. El resta de partits no són municipalistes? No, són partits d'estructura, són partits que reben un finançament, reben unes instruccions, reben una jerarquia des de Barcelona o des de Madrid, on comparteixen uns drets electorals, i el dia 29 de maig, després de les eleccions, s'hauran oblidat del municipalisme. I no són municipalistes perquè han tingut un any per donar exemple que sí volien ser municipalistes, quan l'Ara, i vostè recordarà que vam tenir l'oportunitat de comentar-ho aquí amb els espectadors, el fet que me'n vaig anar personalment al Parlament de Catalunya a presentar la proposta de modificació de llei, que tot just el que buscava és que hi haguessin més competències i millor finançament pels ajuntaments, no només pel de Reus, sinó per tots els ajuntaments de Catalunya. En aquella proposta, en aquella moció que anava acompanyada d'un seguit, amb uns annexos, amb un seguit de propostes, i del per què volem millorar el finançament dels ajuntaments, perquè ens traspassa, la Generalitat ens traspassa competències als ajuntaments en matèria de treball i formació, benestar social, plans d'ocupació, que no ens els financien al 100%. És a dir, ens traspassen una competència, ens diuen, escolta, vosaltres ara fareu això, però no ens donen el 100% dels diners que necessitem per dur a terme aquest treball, aquestes feines. I nosaltres el que vam anar a dir és, escolta'm, no només em traspassi les competències, que ja ens està bé perquè els ajuntaments som la porta d'entrada, la porta més propera a la ciutadania quan necessita qualsevol qüestió, doni'm també el 100% del finançament, perquè si no, la ciutadania de Reus està pagant per duplicat alguns d'aquests serveis. L'atenció a la gent gran, un treball i formació, un pla d'ocupació, l'estem pagant amb els impostos de la Generalitat i amb els impostos de la ciutat de Reus. Cap partit amb representació al Parlament de Catalunya, i quan dic cap, és cap, s'ha adreçat a nosaltres ni tan sols per aixecar el telèfon i dir, escolta'm, en podem parlar després de les eleccions? És a dir, ja era una qüestió que diguéssim, mira, potser no ho podem aprovar ara perquè el govern està en minoria, hi ha hagut la trencadissa també al govern de la Generalitat, estem en un mal moment. No, ni tan sols l'interès de veure què necessiten els ajuntaments. I com jo no he tingut aquesta sensació, doncs dic que els partits no són municipalistes i que l'únic partit que ha defensat el 100% el municipalisme, sigui amb l'Ara o amb qualsevol altre partit, ha sigut el nostre partit. Ara Reus és un partit que neix el 2011 a la ciutat de Reus. Aquest 2023 es presenta pràcticament a 200 municipis. Ho dic perquè abans deia allò de no hi ha estructura, en Ara no té una estructura nacional. Ara ja la té o continua sent una estructura transversal des del municipalisme? L'Ara és un partit municipalista i, per tant, qui s'hi ha apuntat amb aquest projecte que ha fet aquest creixement en l'àmbit territorial, estem present ja a les 4 províncies, és gent, persones i equips
que creuen en el municipalisme. I aquest és el principal motiu del per què aquest partit ha sabut guanyar-se un espai en la política reusenca en primera instància, però després també en la política municipal en l'àmbit de Catalunya, que és diferent a la política catalana. És a dir, nosaltres puntualitzem molt bé, és a dir, el nostre partit s'ha fet un espai en la política municipal arreu de Catalunya. Des del 2011, que ara Reus és l'Ajuntament de Reus, el 2019 ja presentava Daniel Rubio Angosto com a candidat. Amb aquests 4 anys, què ha après vostè i com i de quina manera creu vostè que ha millorat en aquests 4 anys com a candidat? Bé, hi ha hagut un creixement personal, hi ha hagut també un creixement professional en l'àmbit de la gestió i de la política, i per tant, 8 anys després, doncs, tenim un candidat molt més madur, un candidat que coneix molt millor la ciutat, doncs, que fa 8 anys. Tenim un candidat amb un projecte que ha estat construït arrel de les converses, de les trobades que hem tingut amb entitats veïnals, amb entitats esportives, amb entitats del sector econòmic, amb entitats del tercer sector. És a dir, el nostre programa s'ha creat i s'ha dissenyat per donar resposta als problemes de la ciutadania, als problemes reals. I això s'ha fet i s'ha anat construint en aquests anys. Jo he tingut l'oportunitat de trepitjar molt de carrer, hem intensificat moltíssim, és cert que la Covid ens va obligar a frenar, ens vam haver de quedar tancats a casa, però en el moment que es va reemprendre l'activitat i que vam tornar a la certa normalització, doncs l'Ara i el Dani Rubio han tornat a reemprendre allò que fèiem, que és trepitjar carrer, parlar amb les persones, i sabem el que nosaltres sempre diem, no? Som un projecte que qui el coneix el compra. I és aquesta la gran riquesa i per això el creixement que hem tingut en les eleccions a nivell local, a la ciutat de Reus, però també el creixement que hem fet com a projecte polític. El primer candidat del partit va ser Jordi Cervera. Aquest 2023 se'ls ha enfadat. Què ha passat amb Jordi Cervera? Bé, jo crec que és un tema temporal i tot tindrà el seu punt de retorn. No hi ha cap mena de rancor i, per tant, és una qüestió que queda dintre del partit. Ja sabeu que jo no he parlat mai. Respecto l'opinió, tot i que no la comparteixi. I a mi el que ara em pertoca és guanyar les eleccions del proper dia 28 de maig i demostrar que el projecte està per damunt de les persones. Anem a entrar en qüestions programàtiques. Abans, però, vostè ha dit que faria 1.000 quilòmetres aquesta campanya electoral. 1.000 quilòmetres són molts, senyor Rubio. Els estem fent, sí, però si els fans en 50 dies, doncs ja no sona tant, no? Jo crec que és un lema que ens ha ajudat molt a identificar el que ha estat l'ADN del municipalisme i la manera de treballar que nosaltres hem tingut, aquesta manera propera d'estar a tots els barris, d'estar a tots els esdeveniments de ciutat, que ens han permès tenir aquest contacte directe i fluid amb la ciutadania. Al final, s'ha tractat des de Setmana Santa, doncs, fins al dia 28 de maig, doncs, de poder trepitjar molt de carrer, més enllà dels 18 o 20 quilòmetres que hagis de fer cada dia, doncs, és un lema que ens posiciona i que identifica molt la feina que hem fet i la que volem seguir fent en el futur. Entrem ara, sí, en qüestions programàtiques. A tots els partits també els estem preguntant pel mateix, pel mercat del carrilet, perquè fa mesos que en parlem en els mitjans de comunicació, perquè vostès també ens en fan parlar. Vostè, senyor Rubio, va ser el primer que del govern es va desmarcar de la proposta inicial o de la que hi ha sobre la taula. Què ha avançat des de que vostè va fer aquella primera conferència a la Sala Santa Llúcia, en la que deia, home, jo potser d'aquest projecte sí, però no d'aquesta manera, em falten estudis, em falta informació. Té més informació? Ha pogut, d'alguna manera, certificar que és el que vol fer amb el mercat del carrilet? No hi ha més informació i, per tant, mantinc el que hem dit. És a dir, el mercat del carrilet, on està, a l'avinguda Jaume I, en connexió amb carretera de Salou, és un emplaçament que des d'un punt de vista logístic, que és la primera qüestió que nosaltres ficàvem damunt de la taula, home, si estem parlant de ciutats pensades pels vianants, si estem pensant en ciutats amb espais més verds, estem pensant en una ciutat ciclable per la bicicleta, si ens estan obligant a dibuixar aquestes ciutats de les zones de baixes emissions, ens costa molt veure que hem d'acostar, no?, a l'emplaçament del mercat al carrer Balmes, amb l'avinguda del Carlet, perquè un mercat és promoció econòmica, genera riquesa i hi ha una indústria logística que entra i surt cada dia del mercat. Per tant, a mesura que ens apropem al centre ciutat, com és la voluntat,
Em costa veure la compatibilitat de camions de mercaderies que cada dia i de forma rutinària han d'entrar a carregar i descarregar mercaderies. Aquesta és la primera objecció que nosaltres fiquem damunt de la taula i que a dia d'avui ens fa seguir pensant que el mercat està millor on està. La segona és un tema generacional, de les famílies que estan desenvolupant l'activitat econòmica dintre del mercat. Nosaltres hem parlat amb els paradistes i amb les paradistes. Hi ha gent de 50 i llargs, de 60 i pocs anys, que estan a les portes de la jubilació i que enfrontar-se a la compra d'una nova concessió, d'una nova parada, on el preu al metre quadrat ronda entre els 6, 7, 8 mil euros, doncs home, són inversions importants que a les portes de la jubilació fan pensar que difícilment serem capaços de traslladar tota l'activitat econòmica que tenim actualment en un nou emplaçament si el movem. Perquè hi ha gent que a les portes d'això, 63 anys, no farà una inversió perquè el temps d'amortitzar aquesta inversió no la recuperaran. I després hi ha un estudi d'impacte econòmic i social. És a dir, hem de tenir molt clar que avui l'avinguda del Carlet té la seva vida, però que el mercat del Carlet i, per tant, l'avinguda Jaume I i on està actualment, també genera riquesa allí. En el moment que nosaltres treguem un mercat d'allí, hem de pensar què passa amb l'activitat econòmica que envolta el mercat, el sector de la restauració, les oficines que hi poden haver. Clar, generarem un impacte negatiu allí i a dia d'avui no hi ha una proposta de dir, doncs escolta, en traurem un mercat i posarem una altra activitat que ens generarà més o nova riquesa. I és per això que nosaltres vam dir, home, sí a comprar els terrenys de l'avinguda del Carlet, era una bona oportunitat perquè l'Ajuntament tingués més patrimoni, però de moment la proposta que nosaltres mantenim i ens reafirmem és el mercat del Carlet ha de seguir estant on es troba avui, s'ha de tenir una mirada moderna, per tant hi ha d'haver una remodelació, s'ha de fer una inversió per fer un projecte de mercat obert, dinàmic, fresc, del segle XXI, en l'emplaçament actual, i el solar que s'ha comprat a l'avinguda del Carlet, podem pensar si podem fer un bloc de pisos, un bloc d'oficines, una nova oficina d'atenció a la ciutadania, per donar respostes també als problemes que tingui la gent. Ha quedat claríssim, senyor Rubió. Una altra de les qüestions que vostè ha plantejat en aquests últims dies de precampanya i primers ja de campanya electoral és la industrialització. Vostè té molta la mirada posada en el concepte d'industrialització de la ciutat, ja la tenia el 2019. Expliqui'ns una mica, programàticament, quina és la proposta de la Reus en aquest aspecte. De fet, som l'únic partit que en diverses ocasions hem manifestat la necessitat i l'obligatorietat d'industrialitzar el nostre municipi. Bàsicament, i ho hem vist amb la Covid, nosaltres som un país del sector serveis. Sector serveis històricament, i si mirem les corbes d'ocupació i de l'atur, veurem que arriben les èpoques de Setmana Santa i es comencen a produir nivells d'alta en la seguretat social, arriba als estius amb l'ocupació en els seus punts màxims, acaba l'estiu, torna a baixar i arriben els Nadals i torna a repuntar una mica. Aquest és un tema cíclic del nostre país. I l'única manera que tenim de lluitar contra l'estacionalitat laboral és la de fer que el treball sigui de forma continuada durant tot l'any. I això ho ofereix sobretot al sector industrial. I tenim l'oportunitat de créixer en l'àmbit industrial, en el polígon l'AXIS, l'AC12, la sortida de la carretera de Vallissens, que la tenim a tocar del sector químic, que la tenim a tocar de l'aeroport, que tenim a escassos quilòmetres al port de Tarragona, és a dir, tenim l'estació de la intermodal que ha de venir en un futur, tenim moltíssimes oportunitats. I aquí el que no hem de permetre és que, amb tots els respectes, municipis com Constantí, que té una tradició històrica en l'àmbit industrial, o l'última inversió que ha vingut d'aquesta empresa, l'Igin, l'empresa de les bateries que s'instal·la a Montroig, home, me l'alegro molt per la gent de Montroig, de veritat, li vaig manifestar en algun moment també als veïns que conec d'allí, però jo vull que aquestes inversions de 600 milions d'euros vinguin a la ciutat de Reus. I per què no han vingut fins ara, senyor Rubio? Perquè és cert que de terreny industrial n'hi ha, i com vostè diu, logísticament s'està preparat. Sí, perquè els terrenys urbanísticament no estan preparats. Ara, en el darrer mandat, el desembre del 2022, s'ha fet la primera aprovació inicial, ho hem tirat endavant des del govern per fer aquestes reparcel·lacions, aquestes petites parcel·letes que tenim de 4.000, 5.000 metres quadrats, per fer grans pastilles urbanístiques de 100, 150.000 o 200.000 metres quadrats. Però aquesta aprovació arriba després de l'anunci d'Ilgin. És a dir, si s'hagués pogut fer abans, haguéssim pogut acollir aquest tipus d'instal·lacions? Sens dubte, no?
I per què no s'ha fet abans? Bé, doncs ho haurem de preguntar a les persones que tenen la competència en l'àmbit... Però també està el govern, senyor Rubio. Sí, però jo no hi tinc la competència. És a dir, jo com a part del govern també fico propostes damunt de la taula i procuro que es dinamitzin. En tot cas, jo puc respondre per les competències que tinc. El que sí que li asseguro és que si Dani Rubio, i per això m'estic guanyant o em vull guanyar la confiança de la gent, és que per mi la prioritat en l'àmbit de l'ocupació, del treball, serà la industrialització de la meva ciutat. I per tant, com sé què és el que necessita la ciutat, m'hi ficaré des del primer minut a treballar, acompanyat de la Cambra de Comerç, acompanyat de Foment, acompanyat de la CEPTA, acompanyat dels agents econòmics d'aquesta ciutat, perquè empreses que avui ja tenen interès a venir al nostre municipi puguin desplegar la seva activitat industrial a la ciutat de Reus. Permeti'm que li contesti, per favor, i tant, també en que fins a dia d'avui, i quan l'altre dia fèiem nosaltres la presentació d'aquest nou districte de Tecnoparc, no? Que volem fer aquest districte 977 arroba, un espai on hi hagi la captació d'empreses, hem sigut l'únic partit polític que ha estat acompanyat d'una empresa que ha anunciat un pla d'inversions de 12 milions d'euros i una progressió d'incorporació de gent a treballar en fase primera instància de fins a 25 persones. Per tant, en el moment que a mi em pertoca tirar endavant la possibilitat de captar empreses i de captar inversions, hem demostrat que tenim capacitat de fer-ho. I no amb un anunci banal, sinó que estava acompanyat doncs, de l'empresa, en aquest cas de l'empresari, que ja han fet la compra dels terrenys a la ciutat de Reus i que estem esperant doncs, que puguin fer aquest desplegament en el futur més proper. Anem avançant, precisament parlant de logística i parlant d'empresa. També un altre dels focus que està posant aquesta campanya és la fi de la concessió, l'aparcament de la plaça del Prim. Vostè ja ho deia també l'any 2019, és una idea que també vostè arrossegava al programa electoral de les anteriors eleccions i que vostè insisteix en la necessitat de construir un centre logístic al centre de la ciutat de Reus, en fi, a la plaça del Prim. Això xoca d'alguna manera també amb això de la zona de baixes emissions o és compatible perfectament? No, al revés. És a dir, en el moment que nosaltres siguem capaços de centralitzar la distribució logística a la ciutat de Reus, som més eficients. A més, un punt logístic on les vagonetetes i les furgonetes que entrin han de ser 100% elèctriques. Per tant, aquest és un primer punt. Si parlem de Reus, parlem de comerç. I el comerç a la ciutat de Reus genera aproximadament un 20% del producte interior brut, genera més de 3.500 llocs de treball directe, i això estem parlant en termes absoluts de més de 600 milions d'euros. Per tant, hem escoltat durant aquest mandat i en els mandats anteriors quines són les necessitats del sector del comerç. I el sector del comerç s'està enfrontant als canvis en la digitalització. Els hàbits de consum estan canviant. Reus és un gran centre comercial en si, i per tant hem de fer que les nostres botigues, les històriques, les tradicionals, les que han fet que Reus sigui una capital comercial, tinguin futur. I aquí és on l'Ajuntament ha de fer una passa endavant, una passa decidida, acompanyats doncs, dels agents econòmics en l'àmbit del comerç, per ajudar-los a que hi hagi un marketplace, una tenda virtual, on la gent pugui comprar producte a Reus, de les tendes de Reus, de tota la ciutat, no només del centre, sinó de tots els eixos comercials que té la ciutat. Perquè també hi ha comerç al barri Fortuny, també hi ha comerç al barri Gaudí, també hi ha al barri Immaculada. Per tant, tot això ha de ser el que nosaltres parlem, una filosofia d'aquest global del comerç que necessita el nostre municipi. I el centre de distribució ha de ser un espai d'emmagatzematge i de distribució d'aquestes mercaderies on doncs, vostè, on jo, puguem anar a comprar a la ciutat de Reus i no tinguem la necessitat o l'obligatorietat de marxar amb les bosses, sinó que hi hagi aquest servei on després també ens els pugui portar, on vostè pugui comprar a Reus, però de forma digital, i que, per tant, aquesta mercaderia, la camisa, l'americana que vostè porti, li arribi també a casa. Aquest és el sistema que hem de dibuixar, i amb una mirada oberta al món. Aquest producte no només s'ha de vendre a Reus i a la comarca, no. La millor ciutat comercial ha de vendre al món. Per tant, amb aquesta mirada, també oberta al món. Ens queden 3 minuts d'entrevista. Passa de pressa el temps, senyor Rubio. Li vull preguntar sobre habitatge. És una altra de les urgències que tenim a la ciutat. El 2019 es va dir que era el mandat de l'habitatge i ho van dir totes les formacions polítiques. El 2023 no sé si ha canviat molt la història des del 2019. Vostè, quines són les propostes en termes d'habitatge per gent jove que es vol independitzar, per gent gran que potser ha de canviar de pis perquè no està habilitat
per l'edat que tenen ara mateix? Quines són les seves propostes? Sí, miri, no tenir habitatge a la ciutat de Reus provoca una despoblació i un envelliment. Aquests són les grans amenaces que tenim. I, per tant, si volem ficar solució a això és crear més habitatge per gent jove o per gent que estigui en risc d'exclusió social. Nosaltres portem dues mesures que són molt importants i que són realistes. Nosaltres parlem de ficar 4 milions d'euros, 1 milió d'euros anual, perquè en l'habitatge que actualment tenim construït a la ciutat de Reus i que s'ha de reformar i que pot ser ràpidament ficat a disposició de la gent que ho necessiti, de poder comprar amb aquests 4 milions d'euros entre 80 i 90 pisos. Hem de treure la licitació, la subhasta, i és possible que aquesta xifra fos alguna qüestió major, però en tot cas és una proposta real. I la segona és que sabem que hi ha persones que tenen a disposició vivenda que avui està desocupada i que no li és atractiu. I nosaltres el que diem és, escolti'm, bonifiquem el 25% de l'IBI a aquelles persones que fiquin aquestes vivendes a la bossa de lloguer social amb uns preus assequibles per incrementar el parc d'habitatge que tenim. Que el tenim construït a la ciutat de Reus, avui hi ha 2.000 habitatges que de forma imminent s'haurien de reformar. Doncs la nostra proposta és ficar aquests diners en vivenda que ja està construïda, que senzillament el que necessita és una petita reforma, i potser deixar de mirar de fer una construcció nova que té una inversió molt més alta i que, si construïm avui un pis, sabem que si el comencéssim avui, fins d'aquí dos anys i mig, no el tindríem. Per tant, no ens podem permetre arribar al 2027 i que l'habitatge torni a estar en el punt en què ens trobem avui. Les últimes, senyor Rubio. 29 de maig, vostè té uns bons resultats, uns molt bons resultats, però necessita d'un aliat per poder tirar endavant un govern a la ciutat. Quin seria el seu aliat preferent? El que respecti el nostre projecte, el que prioritzi la industrialització. Tots m'estan contestant el mateix, No, és veritat. No, miri, la gent, i ara que estem en aquesta campanya dels 1.000 quilòmetres, la gent no en parla de grans projectes grandiloquents i la gent té problemes. És a dir, la gent li ha pujat la cistella de la compra, la gent li està pujant la hipoteca, la gent té problemes molt importants, tots tenim problemes molt importants. I nosaltres, els que governem, els que tenim voluntat de governar, hem d'estar a l'alçada. I, per tant, no es tracta de tancar portes, es tracta de teixir ponts. I nosaltres, com a partit municipalista, sempre hem parlat que som aquell partit que representa el 80% de la ciutadania. Volem governar des de la centralitat, abraçant diverses sensibilitats i arribant a punts d'entesa. I a punts d'entesa que ens ajudin a donar polítiques que estiguin dirigides cap a les persones, la persona en el centre de la política, on hi hagi treball i ocupació de qualitat a través del suport al comerç, a la indústria existent i de la industrialització que ha d'arribar, amb una mirada verda, amb una ciutat sostenible, amb una mirada també de posicionar a Reus en el centre del mapa en molts àmbits, i per això defensem que el nostre projecte, la candidatura de l'Ara Reus, la candidatura de l'Ara Tu, ara Daniel Rubio, doncs és la candidatura que millor representa i defensa en total autonomia els interessos de la ciutadania de Reus i de la seva ciutat. Li pregunto d'una altra manera. Abans deia, jo he fet propostes i potser no se m'han escoltat, les meves àrees les he governades bé, les altres potser no se m'han escoltat les meves propostes. Vostè ha estat còmode amb Junts i amb Esquerra en aquest govern? Sí, no hi ha hagut. Repetiria, per tant? No tanquem cap porta. El que sí que és cert és que espero que l'aritmètica democràtica em doni la major força política possible per poder defensar els projectes que he tirat endavant des de les regidories que hem tingut, que hem fet un acompliment del programa electoral de gairebé el 90%, i per tant que hem avançat molt, i que la gent vegi que si ara Reus, que és un partit solvent amb capacitat de gestió, té l'alcaldia i moltes més competències en les diverses regidories que tingui, doncs aquesta ciutat brillarà molt més del que ho està fent ara. És Daniel Rubio Angostos, el candidat d'Ara Reus a les eleccions aquest 28 de maig a l'alcaldia de la ciutat de Reus. Moltíssimes gràcies, senyor Rubio, per ser amb nosaltres. Molta sort a vostès. Ens retrobem demà amb un altre candidat. Demà és el torn de Teresa Pallarès, de Junts per Reus. Fins aleshores, adéu-siau.